Arriba el moment de parlar de poesia, esta edició de 2015 de la Fira del Llibre de València, i parlem amb Josepa Montagut i Mariner, que ens presenta el seu poemari Papallones silenciades sobre una mar de gel, que ha publicat Onada dins de la seva col·lecció de poesia. Josepa, benvinguda. Moltes gràcies. Gràcies per portar la poesia a la Fira del Llibre. Gràcies a vosaltres. Papallones silenciades sobre una mar de gel. Què trobem en aquest poemari? Bé, el poemari consta de quatre parts. Una part majoritària que parla de la igualtat, parla de la igualtat entre homes i dones, parla de la violència de gènere, parla de les desigualtats en un món majoritàriament patriarcal, i això és una part molt important del llibre. Després, jo he volgut tractar també en el llibre els meus pensaments, allò que m'importa, no? En el meu món i tal. Parle de la llengua, de la meva estimada llengua, de la castigada llengua nostra, també de la terra, la xicoteta, la petita meua familiar i de la terra nostra, del País Valencià. I hi ha una quarta part que són vivències més personals, amors, tot el tema del desamor, de poemes també d'experiències de viatges, diguem, això és les parts que conformen el llibre. I cada part és una papallona. I cada part és una papallona, sí, perquè... Però la papallona també té en aquest poemari el sentit de la llibertat, o de la falta de llibertat. La papallona per a mi és un ser molt, molt lliure, i jo sempre he volgut alcançar aquesta llibertat, igual que aquesta llibertat la vull per a mi, la vull per a tots. La vols transmetre? La vull transmetre, sí. Com definiries la teua poesia? És poesia de l'experiència? Jo diria que sí. Jo diria que si li posa algun etiquetatge a la poesia, jo penso que parla molt de l'experiència, de les meues vivències i d'una forma d'expressió molt clara, molt, quasi quotidiana, no? I a banda, exactament això, de l'experiència. A prop d'Estellers? A mi, bueno, és el pare de tots, no? Diguem, sí, sí. Un poc sí. Els poemes que composen aquest poemari són de diferents èpoques. Ha sigut ahir la tasca de l'editor literari que ha fet la tria. Com heu anat configurant aquest poemari? La veritat és que jo he tingut molta ajuda de l'editor literari Enric Sanz. Ell ha estat pendent d'allò que he escrit. I diríem que el poemari comença a través d'unes experiències. Comença el poemari a través d'una experiència vital, que és retornar a un lloc on jo passi part de la meva joventut. Un primigeni, l'origen de tot. Sí, exactament. I després, d'experiències més pròximes, jo sempre m'agrada la literatura, escriure, etc., però no havia estat en un context favorable perquè això isquera a la llum. Aleshores vaig fer un taller amb Jaume Pérez Muntaner, el meu mestre, bon amic. Sí, mestre meu, que me va obrir al món a parlar d'editorials, a parlar de publicacions, del món del llibre, no? I amb aquestes dues experiències s'anà confluint. També jo pertany a un col·lectiu de dones, al col·lectiu de dones de Montcada, no? Un grup feminista on jo he nascut i vist, que és molt reivindicatiu i que elles m'han donat a mi com força, i que diversos grups m'han donat força com per a que jo m'expressara
en el poemari. I tot aquesta confluència de persones que t'han donat la força, sí, en un element de llibertat que és la papallona. Que és la papallona. Ja no són silenciades, ja no són no, silenciades. No, Josepa Montaner i Mariner, moltíssimes gràcies per haver portat la poesia ací a la edició de la Fira del Llibre de 2015 i per presentar Papallones silenciades sobre una part de gel publicada per Onada. Moltíssimes gràcies. A tu, moltes gràcies.